porque esa gente son las que tienen dinero para financiarse, a través de los bancos que le dan el dinero, financiarse sus campañas electorales comprando los medios de información, etc. Y los partidos minoritarios no tienen esa opción, ¿vale? Llavors, que ara que... O sigui, ara tenim un gran moment, diguem, el 22 sí. Hi ha eleccions. Què proposem? Què podeu, què hem de fer? Bueno, yo desde Malestar no promovemos ni el voto ni el no voto a ningún partido, ni mayoritario ni minoritario. O sea, cada uno individualmente hará lo que quiera. Lo que promovemos es que a través de la política como está montada, no estamos viendo que no hay salida, que la salida está en que todos nos juntemos y salgamos a la calle. No podemos esperar que los políticos solucionen los problemas que están creando ellos mismos. Entonces, el tema es que todos salgamos a la calle y tomamos nuestro poder como pueblo y que nosotros participemos en la política. Hacer otra manera de política que de la que se está haciendo ahora mismo, ¿vale? Que es una política... ¿Podrías dar un ejemplo pequeñito? ¿Qué es hacer política? ¿Salir a la calle a hacer política? Le digo. O sea, salimos... Bueno, ¿qué haríamos? Un ejemplo. Un ejemplo. De política... Bueno... Sí... Claro. Ara mateix ja és una altra forma de fer política. O sigui, jo crec que la pregunta no és quina alternativa, o sigui, quina alternativa es pot plantejar el 22M, no? Ahí hi ha milers de campanyes que estan circulant ara mateix, des del no les votes que surt de la ley Sinde, de no votes a PP, CiU i PSOE, que són els partits que van votar en contra d'internet, o no sé, a la Barceloneta, des dels veïns cada elecció fem campanya pel vot nul. El moviment veïnal històricament sí que ha cridat a la mobilització pel vot, però la qüestió no és si aquesta és l'única forma de participació política, sinó que precisament és que estem aquí, siga la xarxa o siga el territori, el que és interessant és que tenim una forma de participació d'autogovern, per dir-ho d'alguna manera, i de presa de decisions que ve de l'autoorganització. I aquesta és una, o sigui, és una forma de participació política que hem perdut, que teníem, i que és igualment vàlida o fins i tot més que la participació posant el vot a una urna cada 4 anys. Aviam, la política és afrontar els problemes de la ciutadania, dels ciutadans globalment i individualment considerat, i evidentment hi ha moltes formes de fer política en funció de quines prioritats de problemes s'aborden i per quins ciutadans s'aborden. Els polítics, per tant, com que hi ha problemes, necessitem qui els afronti i qui els gestioni i, per tant, els polítics els necessitem. I una qüestió és si els polítics estan realment al servei de la població o estan tan condicionats i accepten que els imanin els financers i els especuladors, que això és el que està passant. Llavors, aquesta és la qüestió. Sí, però no, aviam, si per exemple, i permeteu-me que faci un exemple, l'activitat que ha fet a la Conselleria de l'Ajuntament de Barcelona, perquè és la que dic jo, en l'àmbit de serveis socials, és espectacular. Per tant, sí que hi ha, i el qual no vol dir que d'altres no hagin fet res. Per tant, sí que tenim polítics que estan resolvent els problemes i que estan resolvent els problemes dels serveis socials, que estan resolvent problemes de l'ecologia. I hi ha partits i polítics que estan més mirant de reull els poderosos financers, hi ha qui està exclusivament mirant els problemes de tota la ciutadania. Vai, espera, el Lluís volia dir alguna cosa, sí, em sembla. Jo crec que s'ha de fer una crida a participar a la mobilització tant del 14 i del 15. I això és una resposta al tema electoral. Per què? Perquè jo crec, o sigui, jo crec que s'ha d'anar a votar. S'ha d'anar a votar i s'ha d'anar a votar a l'esquerra. I jo i el meu col·lectiu, vale? Amb tots els seus defectes. Ara, això penso que ara mateix no és la centralitat. La centralitat ara mateix és la mobilització social. Si no hi ha mobilització social, si la gent no s'organitza, tal com ha dit ella, no hi ha solució possible. Simplement amb el vot i amb una representació institucional que està buida, perquè el marge per fer política és cada cop més reduït. El marge per fer política cada cop és més reduït perquè està segrestada la nostra sobirania.
i no està, no està segrestada, com comentava, sembles tu, Luis, que pel sistema polític, tal com està configurat el sistema institucional, està, està segrestada per... sí, o sigui, diguéssim que el sistema institucional no ha servit de contrapès, però és que no està muntat per servir de contrapès, està servit per gestionar un conflicte. Conflicte quan la gent s'organitzava, quan hi havia sindicats forts, quan la gent estava a reivindicar els seus drets i feia política, perquè la política o la fas o te la fan, i la qüestió és que tothom faci política i tothom es converteix en polític. Quan això no hi és, aquesta força no hi és de representació d'interessos, quan la gent no s'està organitzant a nivell de barri, sempre hi ha gent, però dicen, no a un gran nivell, la gent no està organitzada, aquestes institucions representatives queden com una cosa buida, sense poder, i quan s'han adonat els poderosos de que no tenen poder, doncs l'únic que han fet és imposar, deixar, no deixar marge perquè ja hi ha polítiques, ja no, mínimament reformistes, o sigui, lo que, i per això el que fan és descarregar-se totes les poques conquestes que teníem, que era l'estat de benestar, la salut, l'educació, teníem una democràcia de baixa qualitat, que no es podien prendre les decisions, però almenys, bueno, pues teníem salut, teníem educació, ara no tindrem ni això. I és molt important la manifestació del 14 al 15, però tampoc ens podem quedar, ja ara sí que acabo, perquè, per no enrotllar-me més, no ens podem quedar com sempre fa fan els catalans, no? que ens manifestem un dia, no? Sortim centenars de milers de persones al carrer, tots molt emprenyats, i al dia següent ens anem a casa i ja està solucionat. No, ara la qüestió és una qüestió de fons, una lluita de fons que suposarà moltes accions, suposarà molta organització durant molt de temps i que la cosa no millorarà si la gent no s'organitza i no fa política, en el bon sentit de la paraula política. Vosaltres, Lluís, com us... breument, com, bueno, breument, vull dir, amb una paraula, com us organitzeu? Vull dir, feu reunions a través de la xarxa, una combinació? Nosaltres som un grup informal de gent. Tenim una llista de distribució, vam començar fa 2 anys amb gent que es coneixia, de diversos, que es coneixia però que mai havia discutit seriosament, perquè era gent de diferents àmbits. Vam començar a fer, vam organitzar una jornada de 200 persones, gent molt diversa, carrega per la xarxa i tal. Breument, és per donar exemples. Sí, això, possiblement això. Vosaltres diríem que és a través d'internet i després ja hem anat trobant les places o els espais on... Sí, yo quiero decir que aparte del lado de 14 y 15, a la cual también vamos a acudir, que sepan todos los oyentes de que tienen un espacio todos los viernes en la Plaza Universidad para toda aquella gente que está cabreada en su casa y que quiere sacar y donde quejarse, pues que ese espacio está hecho ya y que en el sofá de su casa la gente estamos solos, estamos separados y que en la calle estamos todos juntos. Y que es juntos como nosotros vamos a cambiar las cosas, ¿vale? Eso es lo que quería decir. Claudia, nosaltres organitzem molt per internet, no? Sí, nosaltres ens vam... Com es fa això d'organitzar una història així per internet? Això va sorgir d'internet, ¿vale? Tot això, vull dir, les 34.000 persones que estan apuntades allà al Facebook van sortir de 4 que es van ajuntar un dia i van dir... Imitant una mica Egipte o aquestes... O... Sí, de fet, jo crec que és una mica la inspiració, no? I també seguint una mica també moviments com No les votes o... Bueno, malestar, cosetes que van sortint i un dia algú va dir hauríem de fer alguna cosa més. I va sortir això, i som... molta gent. Aneu treballant també amb algunes mesures concretes de tots aquests lemes i... No sí, si ha, a la web, sí, a veure, hi ha totes de mateix, hi ha en els grups de Facebook, hi ha el foro, i a més hi ha unes propostes que van ser consensuades amb tota la gent que estàvem organitzant això, amb el que vol dir consensuar una proposta de 300 persones que cada punt i cada coma que hi ha ja està acceptat per tothom. I bueno, són unes propostes de mínims, però és que com a mínim necessitem això i també perquè, com et deia, és un moviment molt plural, hi ha gent de totes les edats, de tot tipus i clar, aconseguir trobar un punt d'unió d'unes propostes concretes en les quals tothom estigui d'acord. Què et sembla això, Santi?
ens explica. Ja, penso que el que compta més no és el que un fa quan estem parlant de problemes socials,